Soc Xavier Molina, soc director de la Càtedra de Transformació del Model Econòmic de la Universitat Jaume I i de la Generalitat Valenciana. De l'equip de la càtedra també formen part els professors Luis Martínez Chaffer i David Valiente. La càtedra va començar la seva activitat en el 2018. L'objectiu era desenvolupar un dels punts del Pla d'Acció per a la transformació del model econòmic valencià 2027. En concret, se'ns va assignar el punt que feia referència a la sostenibilitat del model energètic, sempre pensant en la importància que té en el nostre context el clúster ceràmic. Enguany, n'hi ha dues novetats que considerem que són importants. D'una banda, sobretot la més important, l'existència, l'aparició de la pandèmia, de la Covid-19, ha fet que, d'acord amb les directrius de la Direcció General del Model Econòmic, ens hem replantejat quin ha de ser el nostre pla d'acció, el nostre pla d'activitats. I d'altra banda, l'existència, la creació d'una marca única de la xarxa de càtedres de transformació del model econòmic de les 5 universitats públiques valencianes. Amb tot, ens hem plantejat 3 blocs temàtics a desenvolupar enguany. En primer lloc, volem continuar en el bloc temàtic que havíem començat els anys anteriors i seguirem treballant el tema de la sostenibilitat. En concret, estem treballant ja en el que seria la Green Innovation, la innovació verda, aplicada al clúster ceràmic. En segon lloc, un segon bloc temàtic consisteix en intentar analitzar, comprendre i intentar fer propostes en conseqüència quin seria l'impacte que té l'actual pandèmia en els sectors industrials valencians. En aquest cas concret estem treballant ja en un punt molt específic com és la temàtica de la reindustrialització o la relocalització industrial en els nostres sectors industrials. El tercer punt, intentem fer una integració de les dues temàtiques anteriors. D'una banda, la Covid-19, el seu impacte, i una altra, la sostenibilitat. Volem saber com va afectar la pandèmia a les estratègies de sostenibilitat que ja s'havien començat a desenvolupar en les nostres empreses i en les nostres indústries. Volem saber si la pandèmia accelerarà el procés o, per al contrari, serà una barrera per a l'aplicació d'aquestes noves estratègies. Com volem abordar aquests 3 objectius específics? La càtedra, tal com estableix fins i tot el seu conveni, desenvolupa 3 tipus de tasques diferents. En primer lloc, la investigació, és a dir, la recerca sobre algunes qüestions que ens plantegem al voltant d'aquests temes. En segon lloc, la formació, però no una formació reglada, sinó una formació a través de jornades, workshops, encontres amb especialistes, experts, amb els quals intercanviem idees i rebem informació i a la vegada podem presentar alguna de les investigacions que anem fent. I un tercer bloc d'activitats se refereix a la generació de documents, a l'elaboració de documents. És un poc el resultat del procés en el que volem elaborar material, documents, per a la seva difusió i per a la seva, en tot cas, per a la seva, aplicació posterior. Vull, per acabar ja aquesta presentació, aprofitar l'ocasió per a fer una crida a totes aquelles persones, institucions, organitzacions que tinguin o bé interès o que participen d'alguna manera en aquestes problemàtiques per a que, d'una banda, compten amb nosaltres
per a ajudar-los en la mesura dels nostres recursos a organitzar actes o desenvolupar tasques que estiguen vinculades a aquestes temàtiques, com que nos puguen aportar idees o que nos oferisquen nous enfocaments als temes que nosaltres podem desenvolupar. Moltes gràcies.